Estem a la plaça Espanya, que aquest cap de setmana acull una exposició molt especial. És una exposició al carrer protagonitzada per tota una flota de vehicles que uneixen aquests dies, si més no, Barcelona amb Caldes de Montbui. Estem amb el senyor Sagalés, ell és l'hereu, podríem dir, senyor Sagalés, de tota una nissaga de familiars sagalés dedicats al transport de persones aquí a Catalunya. Sí, la nostra saga doncs, ve del 1741, en què es van casar una tal Isabel Humbert i un Josep Sagalés, oi? I van començar com a agricultors i aquí estem. I al final van acabar convertint-se el cognom Sagalés a tot un símbol a Catalunya de transport amb autobusos. No? De fet, aquest cap de setmana a la plaça Espanya el que podem veure és el resum del que té la família a Caldes, que és un museu, una exposició permanent amb aquests vehicles d'època. Sí, jo no diria tant, o sigui, ens coneixen el poble i una mica la comarca, però, en fi... Tots quan ens movem per Barcelona veiem Sagalés a tot arreu. Sí, i per aquí a Barcelona també ens hi movem bastant. Ha sigut el resultat doncs, de molts anys de treball i de molta fe amb el futur, que el futur és per davant autocar i autobús, sobretot aquí a Barcelona. Ja fa 9 anys que es fa aquest ral·li entre Barcelona i Caldes i es fa amb aquests vehicles que són com un pas enrere en el temps, oi? És tornar al passat del que era el transport de persones aquí a Catalunya. Sí, miri, fa 9-10 anys ens vam reunir els dirigents en aquell moment de Transports de Barcelona, TBB, oi? I un servidor i uns senyors d'Arca, que són els encarregats de refer autocars antics que troben por ahí i, a més, els mantenen i aguanten. I vam determinar que fa 9 anys, doncs, iniciar aquest festival que avui estem celebrant i que els principis van ser difícils, però avui estem tots tres joiosos de l'èxit que té. Oi? Hi ha quantitat de gent que ve a veure com eren els autocars fa des de les diligències que tenim per allà fins als moderns autocars d'ara. Veiem molta gent jove, que potser la gent jove no ha vist aquest tipus de vehicles tan antics, no? Potser les pel·lícules, perquè són realment models que s'utilitzen, si més no ara, en moments molt concrets de l'any. Sí, només sortim pràcticament mitja dotzena de dies abans, que anem a exposicions, festes majors, els Reis, en alguns casos, festes molt sonades, i el resto de l'any doncs, estem amb els cotxes tancats, a Caldes tenim una exposició dels cotxes que obrim dies concertats i després alguns dimecres i dissabtes de 10 a 1 del matí, oi? Però setmana sí, setmana no, i en fi, aquests dies surten, ensenyem la majoria dels cotxes que estan aquí. Aquest any hi ha dos vehicles especials que han vingut per aquesta ocasió i que són dues peces úniques, podríem dir. Sí, tenim el goig de poder ensenyar un Benz del 1870, que és una peça pràcticament única aquí a Espanya d'una reproducció del primer auto que hi va haver, que aquest ha desaparegut i ha estat refet gràcies als panells que va fer el senyor Benz i ho poden veure aquí. També tenim una diligència del 1870 que és tal com era, o sigui, hem aprofitat per refer-la i l'estem ensenyant aquí. Sagalés, tinc entès a més que aquestes diligències les feia servir per anar de Caldes, de l'estació de tren fins als balnearis, és a dir, que ja 100 anys enrere en el temps Sagalés ja tenia aquest tipus de primers models per transportar persones. Sí, nosaltres vam començar doncs no 100 anys enrere, sinó més de 200 i 300, quasi 300 anys fent aquesta activitat. Primer vam començar amb cavalls a l'abast, oi?, o burros a l'abast, i a continuació d'això, doncs, va vindre ja
els carros vam fer carreteres, o van fer carreteres, els meus abans passat, que unien popes, es va començar a transportar el correu a mitjançant del 1800, oi, 1800 i poc, i ha anat evolucionant. A principi del segle passat vam fer la transformació del transport que li deien de sang, mitjançant la gasolina i autocars, i avui doncs ja estem amb híbrids, elèctrics i en fi, ha evolucionat molt. Adaptant a les noves tecnologies, jo no sé si al final ens transportaran els autocars volant, però si més no, Segalés sempre està una miqueta a la guai de les tecnologies i adaptant-se. Doncs sí, procurem estar a davant de tot. O sigui, portar a la gent el més còmode dintre les nostres possibilitats i també amb la màxima seguretat possible. I aquest ha sigut l'objectiu de tota la meva vida. Sí, sí. Quin orgull per tota la família Segalés veure la gent emocionada fent-se fotografies amb els nens petits, la gent curiosa mirant com eren aquests autobusos de dos pisos, no? I com es transportaven o com anaven els nostres avis o besavis fa 100 anys per aquí, per Catalunya, no? Exacte. O sigui, és... Primer, el meu orgull és avui, amb aquesta festa, poder-la fer junt amb diverses empreses col·laboradores i al mateix temps conjuntament amb Transport de Barcelona. Per mi, arribar a poder aconseguir unir tot això és un orgull. I en segon terme, doncs, la continuïtat de ja fa 9 anys que ho fem. I que tot això ha sigut possible mitjançant guardar tots aquests autobusos amb el transcurs de tota la meva vida i diligències, per pensar que un dia això seria històric. I vull destacar que darrere d'aquestes màquines sempre hi ha hagut homes, sempre. Oi? Primer eren doncs, carreters o altres noms que tenien, similars, oi? D'aquí dos carreters vam passar els conductors. Ningú sap els esforços que ha comportat portar aquests cotxes durant anys i anys. Les direccions eren fortíssims, els canvis de marxa també, les avaries, el gasògeno, no hi havia pneumàtics en certs moments, en fi, les dificultats han sigut tremendes. I gràcies a haver superat aquestes dificultats en el transcurs de la vida de tota aquesta gent, avui estem parlant nosaltres d'això. Si poguéssim entrevistar els cotxes, ens explicarien moltes històries i moltes anècdotes que han tingut lloc dintre, no? Nuvis que anaven dintre i se n'anaven d'un poble a l'altre, no? Exacte. Gent que malauradament també ha patit moments concrets difícils dintre d'aquests autocars, no? És a dir, estan carregats d'històries humanes de catalans que es movien pel nostre territori. Exacte. Exacte, de catalans que molts d'ells els han utilitzat per anar al col·legi. Jo m'he trobat gent que m'ha agraït l'esforç d'haver muntat línies d'escolars en zones deprimides, han servit per portar gent al treball a hores intempestives, han servit per portar el que vostè diu, nuvis, han servit per tantes coses. Vostè pensi que en el transcurs del dia quantes vegades les persones utilitzen el transport? Moltes. Hi ha gent que per les seves conveniències doncs, utilitza 3 i 4 vegades al dia el transport, que no podrien fer el que estan fent si no fos gràcies a això. I això doncs et dona una satisfacció de que fas alguna cosa que serveix pel bé de la humanitat. I que el cognom Segalés queda en el record de moltes famílies. Ja per acabar, avui som dissabte, és una exposició al carrer, hi ha molts barcelonins per aquí movent-se, fent fotografies. Demà el Rally surt de Barcelona, demà diumenge, sí, cap a Caldes, oi? Demà sortirem d'aquí aproximadament a les 10, sempre una mica més tard, oi? I passem per la Gran Via, anem fins a trobar la ronda, i de la ronda després ja agafem la carretera general i anem cap a Caldes. Sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres aquestes joies que dintre estan d'un museu tot l'any, però com a mínim avui les veiem aquí a l'Avinguda Maria Cristina de Barcelona, lluint i recordant-nos com era el transport fa 100 anys, 200 anys enrere, no? Moltíssimes gràcies. Per mi ha sigut un plaer poder-hi doncs, passar aquest rato amb vostè.
Gràcies. Moltes gràcies.